era desorjador, però al mateix temps, com que jugava a futbol, no podia estar fixo en una casa, sinó que anava a desgorjar per altres caves. I d'aquesta manera doncs, formava algun cèntim per anar formant la seva. Entre ell i la mare i l'àvia doncs, van anar començant i anar pujant amb molts treballs. Van començar a formar aquesta cava, que va ser una de les primeres, a pic i pala, que encara es veuen els pics, i anar traient terra cap dalt. Anava aquí al costat, que hi havia un col·legi, i l'endemà, a la canalla, al pati, anaven escampant la terra i van anar formant el pati. Des dels 14, fins que em vaig tindre un petit percans a les premses, que llavors ja va entrar el Federico. Per això va passar quasi uns 40 anys desgorjant sol, sense relleus. Yo empecé, desgraciadamente, muy rápido. No tuve mucho aprendizaje porque solo estaba Josep padre y yo, que acababa de empezar muy poco. Ayer tuvo un accidente, me tuvo que poner a desgorchar. Entonces tuve que espabilarme y sacar la faena hacia adelante. Bueno, el Jordi també va començar molt aviat. És que aquest jovent, vivint com vivíem aquí, els agafaves a tota hora, si convenia. O sigui que encara que rondinessin, els deies, després de sopar, tenim a baixar baix, que es tenen a carregar pupitres. Doncs tenien que baixar. I bé, si rondinaven, doncs bueno, després ja els hi passava. Jo recordo els meus inicis doncs, bastant malament, perquè quan vaig començar es trencaven molt els taps i llavors el clas tenia que anar amb una barrina i era bastant molest, perquè a més, si no sabies, era perillós. I clar, el Federico, si li anava donant ampolles amb el tap trencat, que les treies, doncs, s'enfadava bastant. I em deia, o t'espaviles o no baixis més. Llavors vaig haver d'anar espavilant doncs, a passos més ràpids. Fins que no n'aprens, és molt dur, són moltes hores, no tens relleu, perquè només era aquell moment amb el Federico i jo. I bueno, durant els anys he anat incorporant més gent i avui, doncs, com dic, podem anar fent relleus i doncs, és molt més descansat. L'avi, doncs, quan va començar, no comença en Recreado, sinó en una altra empresa, i era desgorjador professional. Llavors ell doncs, ja treballava amb suro i bueno, també hi ha aquesta part de que si, home, ja no està entre nosaltres, però suposo que si estigués entre nosaltres estaria molt orgullós de veure que han continuat doncs, la seva feina o han continuat la seva obsessió doncs, per anar a buscar escumosos de llargues criances i de brut natura. Poder-ho continuar i la idea que tenia l'avi doncs, encara allargar-la més enllà, doncs, crec que això no es paga ni amb diners ni emocionalment, t'omple moltíssim. Què cal per ser un bon desgorjador? Primer, t'he d'agradar i tindre cura de que ho tens a fer bé. Ho tens a fer de manera de que l'ampolla quedi com més plena, millor, perquè si no és una pèrdua de líquid. Segona, que marxin tots els pòsits, o sigui que es té a fer molt bé. Però tal com he dit, avui dia, entre l'ampolla nova, els taps que surten meravellosament, tots surten, no se'n trenca ni un, es pot fer molt fàcilment. Bé, bueno, fàcilment. En tens de fer molt bé unes quantes per poder arribar a saber-ho fer. Però es pot fer molt bé. I és agradable, eh? Una darrere l'altra. Aquell pet és maco. Les bombolles són alegres i, per tant, estar rient sempre. Encara que hi ha moments que hi ha mal de caps, bueno, es tenen a passar.